Hola, bona tarda. Començarem aquest nou acte aquí a Cotenitxa Òmnium Cultural a Sant Feliu, que aquesta vegada i per primera vegada l'hem enfocat pels amants de la natura i lògicament també pel nostre país. Abans de presentar el nostre convidat, sí que volem informar-vos a nivell local que l'entitat Òmnium a Sant Feliu ja està inscrita al registre d'entitats municipals de Sant Feliu i per tant ja som una entitat local i gaudim de tots els avantatges de qualsevol entitat cultural local de la ciutat. També volem comentar-vos que aquest any per primera vegada i coincidint que Sant Jordi cau un cap de setmana, volem muntar una carpa i per primera vegada tindrem presència a la ciutat. Si volguéssiu col·laborar amb nosaltres, volem estar unes quantes hores, una estona a la nostra carpa, qualsevol altre projecte que vulguem fer, voleu donar un cop de mà, nosaltres al finalitzar l'acte estarem encantats d'explicar-vos. També volia comentar que Òmnium a Sant Feliu ha crescut, ens hem assegurat una continuïtat pel moment i per tant, després de 8 anys d'estar al capdavant de l'entitat, faré el que es diu ara un pas al costat o un pas enrere, no sé exactament el que és, i donaré pas als meus companys, en Jordi, Paquita, Josep i tothom que vulgui formar part d'aquesta nova família. Per tant, també vull aprofitar i agrair-vos molt tot l'ajut que sempre he rebut, sobretot aquests inicis que són tan durs i tan difícils, i en especial a tu, Bernat Dausà, que va ser una persona clau el 2008 quan es va engegar l'entitat aquí a Sant Feliu. Ara ja, després d'haver fet aquesta petita introducció, voldria presentar el nostre convidat d'avui, que és en Bernat Gasull i Roig. Ell és biòleg de formació i és una persona molt afeccionada al muntanyisme, a la natura i als viatges. Ha escrit molts llibres, dels quals voldria destacar un parell. Un d'ells és Les ascensions de Verdaguer al Pirineu, que és un llibre de guia d'itineraris per resseguir les ascensions que mossèn Cinto Verdaguer va realitzar al cim del Pirineu. En Bernat també ha fet diversos articles en revistes, sobretot de muntanya, i conferències i xerrades divulgatives sobre la relació de Verdaguer amb l'alta muntanya pirinenca. El vessant excursionista de Verdaguer és també un dels protagonistes de la seva obra de ficció Viatge a l'illa dels Pingüins i li hem demanat a veure si hi hauria una possibilitat que aquest any en Bernat pogués estar a la nostra carpa de Sant Jordi, encara que fos un parell d'obretes, estem a l'espera que ens ho pugui confirmar i quan vulguis, això és casa teva, Bernat? Després també, també hem de destacar en Bernat, que és cofundador de Plataforma per la Llengua i germà del desaparegut Martí Gasull, que va morir al setembre del 2012 en un accident de muntanya a l'Himalaya. La seva família i Plataforma per la Llengua van rebre centenars de mostres de suport i de condol. De fet, també hi ha diverses entitats i institucions que van premiar a títol pòstum la trajectòria d'en Martí en l'àmbit de l'activisme lingüístic. L'octubre del 2012, per exemple, va rebre la Creu de Sant Jordi, que atorga la Generalitat de Catalunya a títol pòstum. També va rebre la medalla d'or al mèrit cultural de l'Ajuntament de Barcelona. Nosaltres també vam voler homenatjar i fer un petit obsequi a la família Gasull, obsequiant a la família amb un roser que porta el nom de la nostra entitat, Òmnium Cultural, com a signe d'agraïment per tota la tasca que tant el Martí com tota la seva família han fet per la nostra llengua i per la nostra cultura. La rosa sabeu que és l'essència del que ens queda. És el nostre antídot com a expressió d'una manera de fer basada sobretot en el respecte. Després ja de fer aquesta petita introducció que volia fer, ja passem a introduir aquest nou acte, que presentem el nou llibre d'en Bernat, que és Maleïda, l'aventura de Jacint Verdaguer a l'Aneto.
Simplement només voldria destacar que la Maleïda és un cim muntanyós que té 3.312 metres, que està a prop del pic d'Aneto. Es troba situat al municipi de Penàs, a la província d'Osca. En Bernat ens explicarà l'origen també i el significat d'aquest nom i moltes altres curiositats que molts de nosaltres desconeixem. També presentarem un audiovisual de més o menys uns 15 minuts de durada, on van sortint fotos de la travessa des de la Seu a la Maleïda. El llibre el podeu adquirir per gentilesa de la llibreria Osó, que els tenim exposats allà al final de la sala, i parteix, simplement vull destacar que parteix d'un estudi com una mena de recerca i explica a més aquesta recerca de Verdaguer. És un llibre molt recomanat per la gent que fa muntanya i que coneguin o vulguin conèixer el Pallars, l'Aran o la Ribagorça. I dit ja això, passo ja al torn a en Bernat perquè faci la presentació del llibre. Per l'oportunitat aquesta, se servia, que sí? Doncs per poder presentar aquest llibre. També dir que ens va agradar molt la roda al Roser, que està creixent, a veure si se'n surt o no se'n surt, però que està creixent per Sant Martí. Aprofito també per dir que justament el llibre aquest està dedicat a mon germà. I no només que està dedicat a mon germà, sinó que mon germà ha participat en aquest llibre, perquè aquest llibre parteix, diríem, d'una recerca, com ha explicat la Montse, i moltes d'aquestes entrevistes a la gent, de caminades, de pujar un estiu que quan vam començar el 2008, que en juliol vam pujar 4 vegades al Neto, anàvem pujant cada cap de setmana per veure si el dia era prou clar i veiem les vistes que hi havia de la Maladeta. I tot això ho fèiem amb un germà i anava esquiant, o que sigui, vull dir que ja he participat activament d'aquest llibre. Faig una petita puntualització. La Maleïda és l'Aneto, és el pic d'Aneto. De fet, Maleïda és el nom en català, que és el nom que s'ha dit sempre. Diríem que des del segle XVI ja està escrit el nom de Maleïda. El senyor Regul al segle XVIII va preguntar quin nom era el que deien al poble de sota, que es deia Neto, li va dir Maleïda, i a ell no li va agradar aquest nom i va decidir posar Netú. I a finals del segle XIX es van inventar una adaptació al nom de Neto, és a dir, que el nom de Neto és bastant recent. El nom que haurien de trobar els mapes, almenys els mapes catalans, és Maleïda, que correspon al pic de Neto, que és el cim més alt dels Pirineus. Jo començo, passaré algunes fotografies però poques, i presento un personatge, el protagonista, perquè és aquest. Això és la Maleïda, o la Neto, però no és com ho veurem ara, sinó això és una visió. Aquesta fotografia, de fet, està estreta d'un llibre que es diu Maleïda, que mossèn Oliveres va fer en 4 llengües, francès, alemany, anglès, castellà i català, si no l'erro, i era un llibre per agafar fons per posar una placa dalt del cim de la Maleïda, de la Neto. Llavors hi havia tota fotos, i són fotos per tant antigues. Això ja no és possible de veure perquè la glacera que es va trobar en el seu moment en Jacint Verdaguer ara ja no existeix. Em poso altres fotos per tenir una mica idea de com era el protagonista d'aquesta història, que és la Maleïda. I vaig a començar també, us llegiré un text. Sobre aquesta aventura parlem del 1882. I ara us llegiré un text de la Renaixença del Cèsar August Torres. El Cèsar August Torres és un excursionista que va ser president del SEC molt important, és dels primers que va fer guies de muntanya. Les primeres guies de muntanya en català són de l'Arturo Osona, però les segones ja són del Cèsar August Torres, tot i que no eren guies del Pirineu més altiu, perquè això quedava molt lluny. Però sí que és el primer que va fer guies. I a la Renaixença, el 1880, el dia de la Renaixença, va fer un escrit que a més sabem que tenia Verdaguer, que el tenia a la seva biblioteca, i que era arran d'un pròleg d'un senyor que es deia Henry Russell, els francesos ho diuen Henry Roussel, que era un muntanyenc
que tenia una gran experiència i havia fet moltes coses, particularment a l'Aneto. Us llegeixo aquest text que el 1880 va llegir Verdaguer. Us llegeixo un fragment. En un dels més apartats extrems de nostra terra, entre un remolí de muntanyes, enmig de l'esbullat capell que formen, el nus a on s'ajunten les extenses i enlairades serres que constitueixen la carena pirenaica, en el vell cor dels Pirineus hi ha un hermosíssim país dotat per la naturalesa amb sus més brillants incisos. És la Vall d'Aran. En ell s'aixeca altiva la immensa massa dels monts maleïts, amb ses cimes espantoses, ses fraus salvatges, sus estimballs barrancs i ses brillants congestes. I aquestes muntanyes, les més altes de tot el Pirineu, són purament catalanes. Més trist és confessar-ho, a tals preciositats sols han sigut fins avui explorades i recorregudes per els estrangers que n'han fet camp de notables estudis. Hi haurà contribuït tal vegada la major facilitat en les comunicacions? Qui sap? I més avall diu: grans són, doncs, els obstacles que s'ofereixen per a visitar aquestes muntanyes, tan i tan allunyades de nosaltres, o més ben dit, tan incomunicades gràcies al rit en què són tingudes. Més, què hi fa? Les dificultats refifen l'entusiasme, els obstacles enardeixen l'esperit del verdader excursionista. Per la qual m'atreveixo a creure que els excursionistes catalans no deixaran de conjugar el reconeixement d'aquelles muntanyes per fer conèixer i ressaltar una de les més precioses meravelles catalanes. Això fa referència a la maleïda, que Aneto ara és Aragó, però diríem que fins a la República el començament sempre es tracta com un cim català. De fet, és el cim català. Doncs aquí convida aquest cim desconegut, però que de fet és una base mitològica pels catalans. I tenim... Bé, primer us presento el Henry Russell, perquè sapigueu el personatge que traduïa surt el text del Henry Russell, que és una excursió hivernal a la maleïda. És el del mig, que era un conte, de fet. Aquest personatge era un muntanyenc molt atrevit i potser el primer que va fer un salt al muntanyisme més agosarat als Pirineus. És a dir, el primer que va fer una excursió hivernal, el primer que va pujar sol a l'Aneto, el primer que va fer la volta a l'Aneto, havia estat 2 vegades al Baix Arregobi, havia anat a Nova Zelanda, va estar a l'oest, enmig dels cowboys. Era tot un personatge, però un xic agosarat. El criticava perquè era un xic agosarat. Torno a allò, aquella crida que feia el César August Torres, doncs la persona que des del sud va dir, doncs jo vaig a fer aquest cim i vaig fer aquesta muntanya, i era Verdaguer. I poso un context perquè Verdaguer en aquell temps, no explicaré tota la vida de Verdaguer, però en aquella època treballava pel marquès de Comines, el senyor Antoni López López, que era un antic negrer que traficava amb esclaus. Però bé, havia treballat amb el marquès de Comines, ja havia escrit l'Atlàntida, que és una de les seves primeres obres. I ja coneixia, ja li havia fet ganes d'escriure una obra sobre Canigó, el poema Canigó. Canigó és un mite mitològic, un mite essencial, diríem, de la muntanya catalana, però hi ha l'altre mite que era el gran desconegut, però que és el mite que té moltes llegendes, que és la maleïda. Per tant, ell, quan descobreix a través d'aquests textos que existeix la maleïda, el poema Canigó bàsicament són 2 muntanyes. Hi ha una història, ara no explica la història, però és l'excusa de 2 muntanyes, Canigó i maleïda. Llavors és quan ell es llença, demana un permís al marquès de Comines, el 1880 ja havia fet muntanya pel Pirineu Oriental, però demana un permís al marquès de Comines per fer una travessa que surt de la Seu d'Urgell per anar a pujar a la maleïda i que havia de tenir molta continuïtat. Per les causes que siguin, si llegiu el llibre ho sabreu, doncs no va poder acabar aquesta travessa, sí que va poder fer o arribar a intentar fer el cim de la maleïda, i l'any següent, el 1883, hi va tornar i va poder completar aquesta travessa. I aquesta travessa, justament, aquest mapa que tenim aquí,
és un llibre de l'any 53 de Josep Maria Casacuberta, que vol reproduir, tot i que hi ha alguns errors, els recorreguts que havia fet pel Pirineu entre el 1882 i 1883 en Jacint Verdaguer. I que coincideix, és com un cercle, amb el vol de Gentil i Flor de Neu en una carrossa que apareix a Canigó. Gentil és enamorat, s'enamora d'una pastora, que de fet és una fada, i el convida a fer un recorregut, hi ha tot un poema que el transporta per tots els Pirineus i va recorrent totes les muntanyes dels Pirineus. A part hi ha tot un apartat dins Canigó que és dedicat exclusivament a Maleïda, a la Nieto. Per tant, ell es va llançar en aquesta aventura, sortint de la Seu d'Urgell, i podem dir que és la primera travessa muntanyenca purament catalana, en el sentit que sí que hi havia gent que havia fet muntanya, que havia fet travesses per les valls, que havia contractat amb guies, fins i tot guies del vessant nord, per fer cims, però algú que se'n va sol a fer muntanya, a fer cims i a fer valls, recórrer i intentar fer la Maleïda, podríem dir que és el primer. Per tant, és com un pas que a partir d'aquí es va desvetllar l'excursionisme. Quan ell crea aquests dos mites, els anys següents tothom vol fer Canigó i Maleïda, els dos grans cims catalans. Jo he portat aquí un llibre que és preciós. Aquest llibre és del 1879. És una guia de muntanya. Nosaltres llavors no teníem guies de muntanya, començava als anys 80 amb l'Artur Osona, però només del que era el Pirineu Oriental, Ripollès o la part més propera a Barcelona. Però sí que des de França hi havia 3 guies. Una era aquesta, que aquesta la vaig comprar a Bèlgica perquè volia la mateixa edició que tenia Verdaguer, que era del 1879. L'altra era una guia en anglès d'en Pell i l'altra és del Russell, que és aquesta que surt aquí. Aquesta no la vaig comprar perquè sortia per 1.300 euros i no tenia ganes de gastar-me tants diners, però sí que es pot descarregar d'internet. La guia aquesta, que era la més essencial, el 1882 sabem que no la portava Verdaguer, però ell la volia, perquè després del 1883 la guia que tenia ell està totalment senyalitzada. És una guia preciosa, a més hi ha uns dibuixos, uns mapes molt bonics. Però ell tenia una guia molt maldestra d'aquell personatge que sortia d'abans, que és en Russell. I aquesta és la guia que disposava Verdaguer i que de fet no tractava tots els Pirineus. És a dir, el Pallars era un desconegut, no hi havia cap guia del Pallars. Però sí de la Maladeta, o del massís de la Maladeta i de la Maleïda, des de l'Uixón, per exemple. Doncs aquest era el seu referent.